Un espectacle absolutament captivador, màgic, molt proper, que t'envolta des del principi, molt suggeridor, que no hi ha paraules, està fet molt curt, molt curt. El poeta en aquest cas, en Pàmies, però en canvi aquí hem vist un espectacle que era la dicció, la lectura dramatitzada i a la vegada un moviment que t'envoltava i que et feia pensar i a la vegada et feia veure aquells paisatges que t'estaven dient a través de les paraules del poeta. Estic molt content i molt satisfet d'haver vingut. Penso que hem pogut gaudir d'un d'aquells espectacles rodons, que en diem, i que